Durant el viatge escric sempre, vaig escrivint cada dia totes les experiències i això també m'ajuda a acabar-ho de pair, perquè cada dia d'aquests viatges és tan intens que a vegades dius, mare meva, en un dia el que has arribat a fer, no? I en canvi a l'escriure t'ajuda més a pair-ho, no? I quan tornes, llavors ho tornes a llegir i ho torno a refer, que llavors ho faig això aquí a l'Ateneu, que és ara on estem ara, a l'Ateneu barcelonès, que hi ha l'Escola d'Escriptura, que és on escric. He fet molts cursos i ara n'estic fent un que es diu Papers privats i que estic escrivint el meu nou llibre sobre Sud-àfrica. I som 12 persones i un professor que anem escrivint i anem entre tots valorant cada escrit que anem fent, cada capítol que anem fent, el professor ens ho corregeix, revisem, i això em dona, clar, cada vegada he anat entrant més en el món aquest de l'escriptura i del viatge. Per això escric llibres de viatges com a creixement, no? Com a recerca, com a descobriment, no? Vull dir, uns viatges que t'ajuden a créixer, no? I a mi realment, jo sempre ho dic, hi ha un abans i un després dels meus viatges, sobretot de quan vaig començar el primer viatge, no? Però cada un creix una mica i esclar, a mi en aquests moments és com la meva segona vocació, no? Jo soc mestra i la segona vocació. Ells tenen poc i el poc que tenen m'ho donen, m'ho comparteixen, no? El poc menjar que tenen, si tenen l'arròs, doncs compartim només l'arròs, si hi ha tall, si no, no n'hi ha. Vull dir, aquesta cosa de donar el poc que tenen, no? I això et fa rumiar molt, que aquí a vegades pensem massa a voler-ho tenir tot, i ells amb poc que tenen, doncs t'ho comparteixen. També el sentit de la tolerància m'ha ajudat a veure que hi ha diferents maneres de veure les coses i que també els hi funciona i que no cal que tot hagi de ser d'una manera determinada, no? Vull dir que molts valors que penso que aquí s'han perdut una mica, no? En el món occidental, no? I que a la nostra societat d'avui hi ha valors d'aquests de compartir, de solidaritat, que s'ha perdut bastant, no? Estem més individualistes i en canvi aquí hi ha més la cosa d'ajudar-nos entre tots, no? Per mi, turisme responsable és el que respecta al medi ambient, tot el tema de la sostenibilitat, que va buscar les tradicions del país, un turisme molt buscar la senzillesa de la gent i entrar dins del país, no? Entrar a fons, no mirar-te'l des de fora, sinó des de dins i barrejar-te amb la gent. I que tot el que pugui, m'agrada sempre tenir un contacte al país, anar a fons al país, no mirar-me'l des de fora, sinó mirar-me'l des de dins, com un mes. A veure, a mi aquests viatges em porten una transformació personal, no? I de fet d'aquí ve que jo he escrit, mira, els llibres, aquest viatjar com a transformació personal, perquè a mi m'han fet canviar molt la meva manera de veure les coses fent aquests viatges, no? Vull dir, m'ha fet sortir del meu món tancat i obrir-me en un nou món i veure que tot és molt relatiu, fer la relativitat de les coses, no? He pres també molt del respecte, que també és un altre valor molt important, no? Respecte als altres, allà es respecta molt la persona gran, no? He pres moltes coses que m'han ajudat moltíssim i llavors això jo necessitava compartir. I a partir d'aquí va ser quan vaig començar a escriure primer articles, penjar-ho en webs, penjar-ho en ONGs, amb CETEM, amb ECNIC, i després em van demanar d'escriure un llibre. I va ser quan va sortir el meu primer llibre, que es diu Viatjar com a transformació personal, experiència a l'Amèrica Llatina. I parlo de Perú, Brasil, Equador i Costa Rica. I el següent va ser el d'Etiòpia, que també és Viatjar com a transformació personal 2, i em centro més en Etiòpia i en Àfrica. Llavors va ser un tercer sobre Cuba, que vaig fer aquest viatge d'anar a viure a les cases, i el quart va ser de l'experiència del gospel, que també lliga amb el tema africà, de la dansa, vaig estar en molt comunitats gospel, i ara sortirà ara per aquest Sant Jordi un llibre de la Xina sobre el tema de les adopcions i tot això que he fet com d'entrevistes, i la meva gran il·lusió és que està ja acabat el projecte i és enviar-ho ja per editar, i és un llibre que he recollit el testimoni de 3 viatges que he estat fent a l'Àfrica, que el primer va ser l'any 2002, i per això és un llibre que ha durat més temps a fer-lo, que va ser l'any 2002, que vaig estar al Senegal, i primer amb l'escola, i després aquests 2 anys seguits que he anat amb ECNIC, un any a Gàmbia i un altre any a Senegal, i és una mica que és aquest llibre, aquest dossier que està aquí, que per mi és el meu gran llibre, és a dir que és el llibre realment de viure l'experiència profunda de la solidaritat i de conviure amb la gent de l'Àfrica, no? Perquè, sobretot a mi a Àfrica, no sé, hi ha alguna cosa dintre meu que, jo dic, una part meva està a Àfrica, no? Quan vaig allà connecto molt amb la gent del país i amb la terra, quan ballo amb els tambors, les danses dels tambors em fan connectar, em donen una energia molt gran,
i he estat 2 anys començant al cap d'any aquí a l'Àfrica, a la sorra de la platja, dansant amb els tambors, i a mi això em dona, ja dic, molta energia i molta harmonia, no? I a vegades descobrir racons perduts d'un paisatge d'ells que molta gent potser no hi aniries en un viatge més normal, no? Perquè a vegades et fiques en carreteres i en llocs difícils, no? Amb un 4x4, però que malgrat els sotracs val la pena arribar-hi perquè tens llavors una gran alegria, no? Com per exemple vam anar l'any passat a una illa perduda que érem nosaltres sols i vam haver de dormir en tendes de campanya, però va ser una experiència guapíssima, no? A la nit allà mirant la lluna plena, allà al voltant del foc de camp, l'endemà llevar-te amb el sol que surt. Vull dir, aquestes experiències val tot l'or del món, no? I jo me'n recordo que dormia en una tenda i tenia els senegalesos allà fora vetllant a la nit encenent el foc que no s'apagués perquè no passéssim fred. Això doncs et fa sentir com molt estimada i molt acollida per la gent d'allà, no? Precisament m'agrada molt això, anar a veure els projectes i mira, descriuré un que m'ha marcat molt, sobretot amb l'Associació de Turisme Responsable d'Ètnic, de Turisme Sostenible, que ens ha portat a Fandema, que està allà a Gàmbia, i és un projecte de dones i que ajuden, que diu, Fandema vol dir Mandinga ajuda a tu mateix, no? I és ajudar les dones també a ser emprenedores. Llavors va passar que el primer any que vam anar, just 2 dies abans de visitar-lo, va haver un incendi i es va cremar quasi tot. I llavors ells ens van dir que igualment hi anéssim les dones, i vam anar-hi i tot el que ens van regalar amb el poc que tenien, no? Encara es van posar allà a dansar, ens van ensenyar a fer tailandai. Bueno, jo vaig quedar molt parada de tot el que ens van donar. I clar, llavors al cap d'un any hi vaig tornar, perquè sempre he anat fent diferents viatges a l'Àfrica, però allà m'agrada passar-hi sempre, no? I vaig tornar i realment en un any tota la feina que havíem fet de reconstrucció. Vull dir que això fa veure el petit gra de sorra, no? Que amb la lluita del dia a dia, amb pocs diners, amb pocs mitjans, es pot aconseguir molt, no? I sobretot amb ajuda de voluntaris, perquè aquí també sempre tenen voluntaris que els ajuden i tal. I ara, doncs, quan vagi al País Vasari, doncs espero tornar-hi, perquè precisament tinc una amiga allà, no?, que estava embarassada, ens hem fet amigues de 3 vegades anar-hi i tal, i va dir que tindria una filla i que li posaria el meu nom, i així ha estat, que es diu Conxita, una Conxita gambiana, i tinc moltes ganes d'anar ara aquesta Setmana Santa amb ètnic, doncs a conèixer la meva nena que es diu Conxita, de Gàmbia. Vull dir, és que és tot tan el moment, és viure tant el present, viure el moment present, sentir-se allà, que a mi això, jo em transformo quan vaig a l'Àfrica. Dic, hi ha una part meva que trec, no sé, treus tota la mena de complexes, allò, el voler quedar bé, no? Ets tu, la teva essència, no? Potser en aquests viatges et diria que allà trec la meva essència profunda, sense miraments. I llavors aquests viatges, doncs, esclar, m'han sotregat molt, no? Perquè són moltes coses molt diferents de la meva vida de cada dia i tal com es viu, i m'agrada molt veure aquests països, que són països que trobo que molt senzills, que viuen amb molta senzillesa, però en països que hi ha pau, hi ha bastanta pau, i que tothom doncs, va fent petits projectes, sense grans ambicions, però petits projectes per aquí i per allà, i n'hem conegut molts d'aquests projectes a través d'ètnic, que ells els van descobrint i ens els van donant a conèixer, i això m'agrada molt, no? Me'n recordo que vam anar amb un projecte que tot just acabava de muntar, que encara el vam estrenar, no?, de l'Àlex, d'una noia que estava allà tot just encara enmig amb obres, no?, i que estava muntant les cabanyes, i vam dormir allà a les cabanyes, i bueno, per mi doncs, això és una experiència molt gran, no?, i veure tots doncs, els diferents projectes que visitem i totes les coses, i clar, l'ètnica, a més sempre ells ens van assessorant molt de tot el que anem fent, ens ho van explicant, i m'agradaria molt doncs, aquest llibre que pugui servir a moltes persones per conèixer més aquest tipus de viatge, perquè penso que és la manera, per mi és la millor manera de viatjar, és que ara em costa ja trobar altres maneres que no sigui aquesta, no?